L'economia balear creix a un ritme superior al 3%, però fa 3 anys que els salaris davallen. Els treballadors balears cobren gairebé 1.000 euros anuals manco que la mitjana estatal. Emparats en els nous convenis laborals, els empleats esperen que la tònica decreixent dels seus ingressos emprengui el camí de la recuperació. Aquesta és l'evolució de la riquesa de les illes en comparació amb el que cobra un treballador per hora. Des de 2014 la corba és inversament proporcional, és a dir, l'economia creix però els sous no pugen. A les portes d'una nova campanya de contractacions, els nous convenis laborals hauran de compensar la desigualtat més gran en la distribució de la riquesa dels darrers 15 anys. Aquest és un element que no és immediat i per tant que s'anarà desplegant a poc i veurem si aquesta divergència entre escot salarial per hora i el creixement econòmic torna una mica a igualar-se. Segons l'agència tributària, a les illes la meitat dels assalariats no arriben a 1.000 euristes. El 2015, 230.000 persones no van arribar a ingressar 12.000 euros al cap de l'any. Un sou de temporada no basta per tot l'any. Ens vam pagar una mica menys. El salari mitjà és de 17.500 euros, 1.000 euros per davall de la mitjana nacional. Per sectors, les hores de la construcció i dels serveis són les més barates. Yo creo que más o menos sale una cosa de 6 euros la hora, me parece. Ahora que subió la luz y todas estas cosas, debería haber un incremento, ¿no?, de sueldo, que sea. La patronal todavía le cuesta dar un poquito más de hacia los trabajadores. Però a les illes hi ha 2.650 persones que cobren 10 vegades el sou mínim interprofessional, més de 150.000 euros l'any. El 83% són homes i només el 17% d'aquests grans assalariats són dones. Entre tots ingressen cada any gairebé 400.000 euros.